que viuen en d'esperit. Unes tenen nenes, d'altres tenen fites, l'objectiu de totes són amanyes genuïnes. Regina té una nòvia, també té dos amants, ella és espanyola i viu en el canal. No se sap que corri però parla d'alemà, sempre està contenta, però se sona la mà. Calla, calla, el nostre canal. Què viu, el nostre canal. Calla, calla, el nostre canal. Què viu, el nostre canal. El seu només es troba, està bastant penjar, els deixen satisfeta, són de vila de cants. Amb ells només hi ha sexe, no s'hi pot parlar, el que fan a la vida, passant-se de fumant. Les altres dues amigues són parella queer i una s'afeita i l'altra no té dits. Si parlen de política no saben què dir i els has de treure de la tele femení. Calla, calla, el nostre canal. Què viu, el nostre canal. Calla, calla, el nostre canal. Què viu, el nostre canal. Regina ve de Múnich i va cap a Berlín. Digue-li al seu pare que no voldrà venir. L'informe són 1.000 euros, n'està gens difícil. Si vol també les fotos ja seran 2.000. Calla, calla, el nostre canal. Què viu, el nostre canal. Calla, calla, el nostre canal. Què viu, el nostre canal. Gràcies.